Aquest any, com no us podem ensenyar al centre de manera presencial, us hem fet un vídeo amb el que acostem al nostre institut a tots vosaltres. Endavant! Hola famílies i alumnat de sisè de primària. L'Institut Les Vinyes comença la seva activitat educativa l'any 2008, fa 12 cursos. Som un centre petit, de 2 línies, de primer a quart d'ESO. Tenim un projecte educatiu consolidat i conegut al municipi. Del nostre projecte educatiu us volem explicar quins són els nostres objectius i els nostres trets d'identitat. Promovem, per una banda, oportunitats d'aprenentatge i de qualitat. Formem a ciutadans competents i continuem avançant dia a dia cap al camí de l'excel·lència educativa. Quins són aquests trets d'identitat que us he comentat abans? Ara, entre els diferents membres de la comunitat educativa, els diferents docents, us volem explicar i detallar com treballem i amb què fem més èmfasis. Tenim, per una banda, una especial cura en l'acompanyament del canvi d'etapa, de la primària a la secundària. Promovem la cultura de l'esforç i la constància com a eix vertebrador de tot ensenyament. L'orientació educativa al llarg de tota l'etapa de l'ESO. L'acció tutorial té un pes molt important en el nostre institut. L'atenció individualitzada, el seguiment formatiu i personal de l'alumnat, la comunicació amb les famílies. El fet de ser un centre d'una dimensió petita facilita aquesta comunicació i aquest coneixement de l'alumnat. El treball en equip del professorat com a eina fonamental per a satisfer les necessitats educatives i personals del nostre alumnat. I l'acompanyament de la següent transició d'etapa, és a dir, de quan finalitzen l'ESO i han de fer la tria d'estudis postobligatoris. Treballem la presa de decisions, l'exploració del món acadèmic, l'exploració del món de les professions i amb l'alumnat de quart d'ESO organitzem una setmana de l'orientació i després acompanyem de manera individual amb aquest procés de decisions. Les matèries comunes a primer d'ESO són les matemàtiques, el català i castellà, l'anglès, geografia i història, biologia i geologia, tecnologia, educació física, música, visual i plàstica i cultura i valors ètics o religió. A més, l'alumne ha de cursar una optativa d'una càrrega lectiva de 2 hores setmanals, la qual, a més de reforçar i ampliar coneixements, també té com a objectiu motivar, despertar vocacions i estimular la creativitat. A primer, ofertem les optatives d'or de teatre en anglès, les matemàtiques estan fetes per tu i l'optativa d'educació física. A segon, continuem amb una optativa de matemàtiques i amb una optativa d'esports i, a més, fem l'optativa de mitjans de comunicació i l'optativa d'English Magazine. I a tercer, les optatives que es cursen són l'optativa de tecnologies creatives on se treballa la robòtica, l'optativa d'emprenedoria i l'optativa de taller de cinema. A més, l'alumnat pot cursar l'alemany, que és oferta com a segona llengua estrangera al centre, i la pot cursar des de primer fins a quart d'ESO. Portes d'entrada i 2 espais separats pel pati. En una banda es troba primer i segon d'ESO i a l'altra tercer i quart. L'entrada i sortida del centre es fa per portes diferents. Cada grup té la seva aula dotada i a banda tenim aules específiques, el taller de tecnologia, aules d'informàtica, el laboratori científic, aules de desdoblament, biblioteca, saló d'actes i el pati, aquí on ens trobem. Tenim una pista gran de ciment al mig amb porteries i altres de terra per a que l'alumne pugui practicar diferents esports durant l'hora del pati. El nostre centre defensa una metodologia cognitiva a partir de l'ús de llibre de test, llibretes i dossiers. Defensem aquesta metodologia que endreça l'alumne i treballa habilitats d'escriptura, de lectura i d'organització, principalment a primer i a segon de l'ESO.
Aquesta metodologia de treball es compagina amb l'ús de l'ordinador. L'alumnat, en determinades hores al centre, treballa amb equipament informàtic proporcionat per l'institut i a casa és necessari que disposin d'un ordinador per poder accedir a la plataforma virtual d'aprenentatge Google Classroom, en la qual trobaran material didàctic i les tasques a realitzar. Hola, bones. Soc la Sara Gómez, la cap del Departament de Llengües Estrangeres i també professora d'anglès i d'alemany. Us voldria explicar una mica com funciona el tema de les llengües estrangeres aquí a l'INS Les Vinyes. Com la majoria de vosaltres sabreu, des d'aquest curs tenim un nou equip directiu. Estic molt contenta perquè amb el projecte educatiu d'aquest equip directiu el que estan aconseguint és consolidar el projecte que ja teníem fins ara i donar-li molta embranzida per una altra banda. Com ho fem, això? Doncs intentant exposar a l'alumnat el màxim nombre d'hores possibles a l'anglès, en aquest cas. El que faré ara és explicar-vos una mica, per una banda, pel tema d'anglès, amb les optatives, i per l'altra banda us explicaré en alemany. Comencem amb l'anglès i us mostrarem uns petits vídeos on intentarem mostrar-vos, és una petita pinzellada del que es fa a les classes. D'acord? Primer tenim teatre en anglès com a optativa. És una manera lúdica d'estar més en contacte amb l'anglès. El que fan amb aquesta optativa és improvisacions, diàlegs i escenes que ells mateixos fan i petites obres de teatre. A segon de l'ESO es fa Magazine in English, que és una revista digital on ells pensen el que és una mica el focus del tema i a partir d'aquí van entrevistant, van buscant informació, fan els dissenys, fan la revista online, fan les entrevistes, els articles. I a tercer de l'ESO el que es fa és Cinema in English i aquí el que aprenen és com fer un guió, com gravar, com editar i tot això, evidentment, també fent-ho en anglès. Hello, today we're going to do an interview to the High School Las Viñas of Cubelles. Come on, follow me. Hello, what are you doing in this class? Hello, we are doing parts of the body and now we are reading a text. That looks interesting. Yes, Thank you. you're welcome. Hi. Hi. Could I ask some questions to this class? Oh, yes, sure. What class is this? This is culture and values. And what do you do here? We talk about different things. Could you give me some examples? Yes, sure. We're talking about gender equality. And when you say gender equality, what do you mean? The boys and girls have the same opportunity. Oh, that sounds amazing. Yes, it is. Thank you for your time. You're welcome. Bye. Hello, what are you doing in your class? Hi, today we are learning about the different camera shots. Okay, are you going to make a film? Yes, you are right. Okay, thanks for your time. And what are you doing in this class? We are in drama class. Hello, I'm a crazy singer. I am Maggie. I am a model. I am a thief.
Give me the money. I won't give you anything. Hello. Hello. Hi. What are you doing here? English magazine. Okay. And what is the English magazine? We're doing school online magazine in English. Oh, that sounds interesting. And what do you do here? Write articles about nature and animals. Good. And with this English magazine, tell me, what do you like the most? I like write articles because I love reading. Very good. I like designing the magazine because I like drawing and learn new things of magazine and about the nature. Very good. And in your case? I like interviews because I like making interviews. Okay, and who did you interview? To Arba Litoral, and Gato Carré de Cubelles. Okay. Did you know these associations before? No. No. So you learned? Yes. Okay, good. Very interesting. Thank you very much and thanks for your time. Thank you. Hallo, wie geht's? Gut, danke. Wie heißt du? Ich heiße Sarah. Sarah Gomez. Was bist du vom Beruf? Ich bin Lehrerin. Ich lehre Englisch und Deutsch. Wo arbeitest du? Ich arbeite in Islas Vinyes, in Cubelles. Was denkst du über Las Vinyas? Ich mag Las Vinyas, weil Las Vinyas die Schule ist klein und deswegen sind wir alle so wie eine große Familie. Wir kennen die Lehrer und die Schüler. Es macht Spaß hier zu sein. Hast du neue Projekte von deiner Schule? Ja, ich versuche jedes Jahr neue Projekte zu entwickeln. Wir machen zurzeit einen Austausch mit Kleinmachnow in Potsdam, in der Nähe von Berlin. Und zum Beispiel dieses Jahr, wir können nicht dahin fliegen und deswegen machen wir das so digital. Aber ja, wir haben immer neue Projekte. Magst du Sprachen? Ja, ich liebe Sprachen. Ich spreche ein paar fremde Sprachen. Aber was ich mag von fremden Sprachen ist, neue Leute kennenzulernen. Wie hast du Deutsch gelernt? Ich habe Deutsch in der Universität gelernt. Dann ich war auch Au-pair-Mädchen in Hamburg. Ich habe in Berlin gewohnt und in Hamburg und mein Mann seit 22 Jahren ist Deutscher. So, ich übe Deutsch jeden Tag. Magst du lernen? Ja, ich liebe Lernen. Und meistens, weil ich mit Jugendlichen bin. Und für mich auch fremde Sprachen ist so wie ein Fenster zu ein neues Welt, andere Kulturen. Ich mag das sehr. Wir sagen Tschüss in verschiedenen Sprachen. Au revoir. Annyeong. Bye bye. Guli guli. Sayonara. Adeus. Do Zavinha. Adiós. Ciao. Kwaheri. I say auf Wiedersehen. Tschüss. Una optativa que es fa a primer, segon, tercer i quart és l'alemany com a segona llengua estrangera. I un projecte que està molt unit amb l'optativa d'alemany i és un projecte que ens fa especial il·lusió perquè ja fa 7 anys que l'estem fent, és l'intercanvi amb Alemanya. En què consisteix l'intercanvi? Doncs l'intercanvi és
que els alumnes d'Alemanya venen aquí, venen a casa nostra, i després és al revés, els alumnes d'aquí van cap allà, cap a Alemanya. Enguany, el Covid no ha estat possible fer-ho de manera presencial, però no ens hem volgut quedar senzillament amb aquesta negativa i hem volgut enfocar-ho d'una altra manera. I enguany ho estem fent de manera digital. El projecte que estem fent de manera digital és Are We So Different? Sind wir so verschieden? Que vol dir som tan diferents? Que el que estem intentant fer és que els alumnes d'una banda i de l'altra expliquin coses del seu dia a dia. I llavors la nostra intenció és veure i mostrar que al final hi ha més coses que ens uneixen que no pas que ens separen. Formar alumnat competentment digital és una de les prioritats del nostre projecte educatiu. L'alumnat necessita les tecnologies de la informació i la comunicació per desenvolupar-se en la societat actual i adquirir capacitats, destreses, habilitats i els valors adients per aplicar-les de manera responsable. A l'Institut Les Vinyes treballem la competència digital de manera transversal des de tots els cursos, prioritzant certs aspectes en cadascun d'ells. De manera transversal, de primer a quart, se treballa el correu electrònic, la carpeta d'aprenentatge digital i la cultura digital, com seleccionar la informació adient a la xarxa i la seguretat digital. A primer, se profunditza en l'ús de la plataforma digital que utilitzarà l'alumnat de primer a quart, que és el Classroom, i l'ús del Drive per compartir tota la informació que ells van generar. L'edició de textos i la gravació amb dispositius mòbils també la introduïm a primer. A segon, treballem les presentacions digitals de manera avançada i l'edició de full de càlcul. A tercer, l'edició i gravació amb dispositius es fa de manera avançada i, per últim, a quart, és quan se profunditzen aquests aspectes en les optatives d'informàtica i de música. De manera particular, en la matèria de tecnologia es treballa la competència digital amb més profunditat. El control i la robòtica han introduït en tots els cursos amb la següent distribució. A primer d'ESO es fa una introducció a la robòtica amb Scratch i al taller Lego Milestone. A segon d'ESO fem el disseny 3D amb impressió digital, amb SketchUp i Tinkercad. És a tercer d'ESO quan es comença amb la programació en Processing, disseny i simulació amb Arduino i en l'optativa de tecnologies creatives es fa un nivell avançat de Scratch i introducció a Arduino. A quart d'ESO, dins l'optativa de quart d'ESO de 3 hores setmanals, es fa el disseny de robots tecnològics i programació avançada amb Arduino. Que a partir del tercer d'ESO tria l'itinerari tecnològic, l'optativa de tercer, com ha dit la Marta, i l'optativa quart de tecnologia, acaba la secundària amb els coneixements necessaris per a poder estudiar un batxillerat tecnològic o una formació professional d'àmbit tecnològic. Bon dia, endavant. Hola, bon dia. Soc la Luján i estic en l'optativa de tecnologies creatives. Aquí treballem amb plaques d'Arduino i a la seva programació. A partir d'exemples senzills aprendem a programar. Aquests companys estan experimentant amb diferents exemples. Hola, aquí estem al laboratori que venim un cop per setmana i fem les assignatures de física, química i biologia. Ara, a classe, estem estudiant les mescles.
I avui farem un experiment que amb la tinta del retolador, que és una mescla homogènia, l'anem a separar i veure les diferents substàncies que la formen. La posem a un got de precipitats amb alcohol i l'alcohol puja i separarà les diferents substàncies. Tarda una estona, però al final es veurà els diferents colors. Hola, som els alumnes del tercer i estem fent una pràctica on mesurem el pH de les substàncies quotidianes. Estem utilitzant paper indicador i un mètode caser que és Columbarda. Hola, som alumnes de tercer d'ESO i estem mirant una cèl·lula amb el microscopi. Perquè a classe estem treballant les cèl·lules i el cos humà. Hola, ara que ja heu vist com treballen els nostres alumnes a les ciències al laboratori, us explicarem com treballem les ciències a l'aula. Ens agrada fomentar l'esperit crític, ens agrada potenciar el treball experimental, aproximem la ciència a la vida quotidiana de l'alumnat, resolent problemes relacionats amb la vida del dia a dia. I com ho fem això? Doncs promovent el treball cooperatiu, amb l'ajuda entre iguals. I ens agrada tenir en compte a l'hora d'avaluar els alumnes el progrés individual de cadascú. I potser, d'aquesta manera, esperem descobrir vocacions científiques. Qui sap, potser trobarem un futur científic o científica. Us esperem! Endavant! Us presento el taller. El taller és un espai nou que no es té a primària. La matèria de tecnologia es fan 2 hores setmanals. Una es fa a l'aula ordinària, aula classe, i l'altra es fa o bé aquí al taller o bé a l'aula d'informàtica. El taller és un espai on l'alumne coneixerà les eines i coneixerà les normes de seguretat. A primer, normalment el que fem és treballem amb la fusta i amb les eines que fan referència a tot el món de la fusta. Ja passem al segon, entrem més en detall i comencem a treballar amb l'electricitat. Es poden fer muntatges de cotxes elèctrics, entre d'altres projectes. A mesura que l'alumne va passant de curs, passem a tercer i és on es treballen les estructures, el món de les estructures i els mecanismes. Mecanismes amb engranatges, politges, cadenes. D'acord? Fixeu-vos aquests sistemes d'aquí. A tecnologia a quart es fan durant 3 hores a la setmana i 1 hora a la setmana a quart també es visita el taller. I bé, espero que us hagi agradat el taller de tecnologia. Al taller de tecnologia treballem el mètode dels projectes pel disseny i construcció d'elements tecnològics. A segon, estem construint un cotxe. Les fases d'elaboració d'un projecte tecnològic són planejament del problema, recerca d'informació, disseny i elecció de la proposta, construcció, avaluació i divulgació. Ara ens trobem en la fase de construcció. Aquestes són les 2 piles, una és per al motor i l'altra és per les llums. I finalment quedarà així. Quan acabem el nostre cotxe farem una carrera amb tots els cotxes dels nostres companys i finalment farem una presentació. Estem fent un cotxe elèctric i abans de ficar els perfils hem de fer el circuit de dins perquè funcionin les llums i el seu motor. Quan vulguem tancar això ja tindríem que tindrà fet un cable des de la pila que anés aquí, que donés llum a aquestes 2 bombetes que el ficarem perquè siguin les llums i un altre aquí darrere per donar motor al cotxe i que pugui tindre moviment. I amb les matemàtiques. Doncs treballem en la resolució de problemes, el càlcul mental, el sentit crític, amb un aprenentatge autònom i cooperatiu. Participem a les proves Cangur, Videomat i el concurs de fotografia i els minis projectes que estem fent al centre. Es tracta d'implicar tot l'alumnat, d'ajudar-se els uns als altres i d'oferir les optatives a primer d'ESO de les mates estan fetes per tu, a segon d'ESO els jocs matemàtics i les matemàtiques creatives.
Amb mentes creatives resolvem problemes utilitzant la creativitat, la imaginació i l'estratègia. I ho fem fent servir material com policucs, tangrams i peces. Utilitzar aquests materials ens dona una visió diferent dels problemes que ens ajuda a resolver-los d'una manera més creativa. Hola, bon dia, benvinguts a la biblioteca. Jo sóc l'Eva, professora de castellà, i aquest any encarregada d'aquest petit i meravellós espai. Aquí trobarem des de clàssics fins literatura juvenil, diccionaris i fins i tot jocs de taula. També de vegades la fem servir com a aula per poder ambientar els nostres alumnes en el món de la lectura i la literatura. Quin joc millor per llegir o explicar els distints autors de la literatura hispànica que una biblioteca amb exemplars al nostre abast? Pel que fa al meu paper com a professora de llengua, a l'Institut Les Vinyes tenim com a objectiu que els alumnes aconsegueixin tenir un domini més ampli de les 4 destreses bàsiques de la llengua: escoltar, parlar, llegir i escriure, i aprendrem a reflexionar sobre la nostra pròpia llengua i el transcurs de la seva literatura. Per poder dur a terme això, emprarem el treball cooperatiu, fomentarem l'actitud crítica i utilitzarem eines com el Classroom per poder atendre la diversitat dels nostres alumnes, al mateix temps que fomentem l'ús adequat de les noves tecnologies. Us presentem uns exemples d'algunes tasques realitzades durant aquest any. Hola, soc l'Anna Duc i soc una alumna actual de quarta. En diferents assignatures fem diferents treballs i a català, per exemple, vam fer un treball on havíem de fer un diari durant tota la setmana. Com per exemple, aquí es pot veure el dilluns 17 del 2 del 2020, totes les assignatures i el que vam fer en cada una d'elles. Els alumnes poden participar en un concurs a Sant Jordi on pots explicar la història amb dibuixos. En altres assignatures com socials, després de treballar la geografia, ens va demanar la professora que triéssim una ciutat i havíem de fer un fulletí on tens tota la informació sobre aquella ciutat, que podries visitar i havies d'organitzar-te com si fossis el dependent d'un hotel i fer-te el teu propi fulletí. Hola, soc la Clàudia, una alumna de quart A, i en els trimestres solem fer treballs de lectura, com per exemple aquests on pots deixar anar la teva imaginació. Podem veure tots els dibuixos. A més, cada trimestre realitzarem un treball de lectura on farem, per exemple, book trailers com aquests. Y hoy os presentaremos el Draw My Life de El Chip Experimental. Y ahora pasaremos con los personajes. El padre es el típico padre enrollado que se lleva siempre bien con sus hijos, incluso con ese bigote que tiene. Esta, en cambio, es la madre. Es todo lo contrario al padre. Siempre está enfadada y va con la chancla a la mano. Este es Quique, el hijo del padre y la madre. Tiene sentido. Siempre está peleando con su hermana Teresa. Hablando de Rey de Roma, aquí está de nuevo como la madre y el padre, todo lo contrario al hijo. Esta es la que siempre saca dieces. Avui, els alumnes de l'optativa Mitjans de Comunicació us anem a comentar els aspectes més importants de Halloween. Us informem Daniel Marín i Jordi Peiró. Com ja sabeu, l'altre dia va ser Halloween i a nosaltres anem a aprendre una mica més sobre aquesta festivitat. Avui ens acompanyen un historiador de la Universitat de Cubelles, Lalo Ruiz i Sergi Pizarrau, que ens parlaran sobre l'origen de Halloween. Des de l'àmbit artístic, cultural i ciutadà del nostre institut, per a la matèria de les ciències socials al primer cicle de l'ESO, és a dir, per primer i segon de l'ESO, intentem utilitzar sempre una metodologia constructivista, on el principal protagonista de l'aprenentatge sigui el propi alumne i el professor es converteixi així en un guia que li acompanya en el descobriment dels diferents coneixements d'una manera molt més activa. Sempre tenim en compte les 3 fases del procés d'ensenyament-aprenentatge per programar les diferents tipologies d'activitats: la fase inicial, la fase de desenvolupament i la fase de síntesi. D'aquesta manera, comencem sempre explorant les idees prèvies dels alumnes, a partir d'una pregunta inicial que serveix de motivació per iniciar el tema. Es tracta d'una pregunta que intenta enllaçar els interessos dels alumnes amb els continguts que es treballaran al llarg de la unitat. A continuació, per mitjà de l'anàlisi i estudi de diferents fonts, ja siguin mapes, textos, vídeos o imatges,
tractem de donar resposta a aquesta pregunta. El llibre de text és sempre el principal material que utilitzem, però normalment es complementa amb altres recursos com fitxes d'elaboració pròpia. Finalment, a la fase de síntesi de la unitat, per acabar d'assolir els coneixements estudiats i posar en pràctica tot el que s'ha après durant el tema, els alumnes realitzen un treball final o miniprojecte. Normalment es realitza de manera grupal o en parelles, perquè considerem que l'aprenentatge entre iguals és una molt bona metodologia per treballar la diversitat de l'aula. L'alumne amb més dificultats rep l'ajuda d'un company qui, utilitzant un llenguatge molt més proper a ell, aconsegueix explicar-li els continguts treballats. I de la mateixa manera, l'alumne que ajuda se sent útil i reforça tot l'adquirit. Os juro ayudaros con mi ejército. Os juro daros consejos siempre que lo requieran. Y os juro proporcionaros ayuda económica siempre que lo necesitéis. Yo, Jordi, rey de Castilla, a cambio de vuestra descendencia y lealtad, os entrego un feudo simbolizado con este saco de tierra que os dará sustento para vuestra vida. El Señor entrega al vasallo un pequeño saco de tierra. También os proporcionaré defensa judicial y protección militar siempre que lo necesitéis. Y como conclusión de este juramento os nombro vasallo. En este momento, el Señor toca levemente ambos hombros del vasallo con la espada. Com treballem l'atenció a la diversitat a l'Institut Les Vinyes? L'ensenyament de l'Institut gira en un entorn d'aprenentatge competencial. Les estratègies didàctiques i metodològiques que treballem tenen l'objectiu, per una banda, de facilitar la participació de tot l'alumnat, el desenvolupament de les diferents intel·ligències múltiples i el respecte a les capacitats de tots, tant de l'alumnat que necessita suport com de l'alumnat del rendiment i que necessita reptes. Combinem el treball cooperatiu, el treball per projectes i el treball individual. Com fem els grups? Doncs, per exemple, a primer d'ESO tenim dos grups, primer A i primer B. Fem agrupaments flexibles, és a dir, dels dos grups de primer, de l'A i del B, quan aquest alumnat fa les matèries de matemàtiques, català i castellà, es fan 3 grups. D'aquesta manera reduïm la ràtio, el nombre d'alumnes per classe, i podem atendre millor a tot l'alumnat. Desdoblaments entre dues matèries. Per exemple, entre tecnologia i biologia, el grup es divideix en 2. La meitat dels alumnes fan biologia, alhora que la meitat dels alumnes fan tecnologia. Aprofitem aquests moments per anar al taller o al laboratori per treballar de manera més pràctica i experimental. La docència en equip és una altra de les nostres estratègies metodològiques. En determinades hores pot haver-hi 2 professors per aula per facilitar i fomentar el treball cooperatiu i poder atendre l'alumnat de manera més personalitzada. I una altra de les estratègies metodològiques és la de la diversificació curricular. El projecte Onada és un projecte de diversificació curricular que fem en col·laboració amb l'Ajuntament, on l'alumnat combina la part acadèmica a l'institut amb pràctiques professionals a empreses o entitats del municipi. Aquest projecte, aquesta diversificació curricular, s'acostuma a aplicar amb alumnat a partir de tercer d'ESO. Al nostre centre ens agrada participar en tota mena de concursos, com per exemple les proves Cangur de matemàtiques, el Videomat, també de matemàtiques, concursos literaris de Víctor Alari, que se celebra a l'Ajuntament de Cubelles, i el nostre propi concurs literari de Sant Jordi. A més, per la festivitat de Sant Jordi, també celebrem el disseny a la millor portada de l'agenda, la millor fotografia i el millor test dedicat a la ciència-ficció. També participem en les filmets organitzats des de l'optativa de cinema de tercer de l'ESO i en tota mena de concursos que estan al nostre abast. En consonància amb l'impuls que li volem donar a l'anglès com a llengua vehicular dins les Vinyes, el que fem és que a primer i a tercer de l'ESO el treball de síntesi es fa íntegrament en anglès.
Es viatja a una casa de colònies, fan tots els treballs en anglès i els monitors també són de parla anglesa i després la presentació que es fa llavors aquí ja en el centre també es fa en anglès. Ara parlarem de l'entorn i la convivència. Som un centre dinàmic, acollidor i ens agrada fer classe dins i fora de l'aula, així com motivar l'alumnat a tenir una mirada plural, rica, directa i real. Entre altres activitats cal destacar les sortides que des de cada àmbit es preparen. Per exemple, les colònies en anglès, al primer de l'ESO, la sortida a la natura per la Castanyada per cohesionar el grup i conèixer el nostre propi entorn, l'esquiada, el teatre, la visita a Ràdio Cubelles, la Setmana de la Ciència a Sitges, la Fira de Robòtica a Barcelona, el Youth Mobile dins dels actes del Mobile Congress, la sortida a la Garrotxa de tercer de l'ESO per a treballar el treball de síntesi dedicat als voltants, el Saló de l'Ensenyament a Barcelona, el viatge de fi de curs a quart de l'ESO i el nostre fi d'etapa de cada curs, que és la visita a PortAventura. Així mateix, cal destacar les jornades pedagògiques que celebrem un o diversos dies al llarg de cadascun dels 3 trimestres en el qual treballem un determinat espai temàtic, com per exemple el Tecnolab Ley, el taller d'impressió 3D de robòtica, la setmana temàtica, on es fa un determinat miniprojecte sobre un mateix eix temàtic, com per exemple el Camí de Sant Jaume, el Dia de la Dona, el Dia de la Pau i la No Violència, el Dia del Medi Ambient, i també cal destacar la setmana d'orientació que dediquem a alumnat de quart de l'ESO perquè pugui triar i decidir el seu futur. Aquests dies serem la Setmana de la Pau i la No Violència i em podem dedicar un missatge. A tu que estimes sense fronteres ni etiquetes. A tu que parles sense ofendre. A tu que escoltes sense atacar. A tu que rebutges qualsevol tipus d'agressió. A tu que ajudes i recolzes el que més ho necessiten. A tu que ets valent. Crida i que el món t'escolti. Vacuna contra la violència! Per desenvolupar el món personal, formatiu i associatiu de l'alumnat, es preparen diversos tallers al llarg del curs des de cadascuna de les tutories, com per exemple el taller emocional, taller d'educació sexual, el taller d'alimentació saludable, d'igualtat de gènere, de consum responsable, de prevenció de drogues, de mobilitat, que fa referència a l'ús de les bicis i els patinets, i de la prevenció d'un mal ús d'internet. Aquests tallers estan coordinats a l'Espai Jove i altres entitats de la comarca. La Comissió de Convivència té com a objectiu elaborar un projecte global amb la participació, la implicació i el compromís de tota la comunitat educativa. La formem l'orientadora, una de les professores del claustre i la cap d'estudis. Pretenem potenciar l'equitat i el respecte a la diversitat de l'alumnat, ajudar cada alumne a relacionar-se amb si mateix, amb els altres i amb el món, garantir l'aplicació ferma i flexible de les normes, fomentar la cultura del diàleg com a eina bàsica en la gestió del conflicte i fomentar una cultura de pau i de no violència, juntament amb altres valors. Aquest és un punt molt important per a nosaltres i que cuidem molt. Doncs per a que l'alumne aprengui necessita d'un entorn favorable on se senti còmode i hi hagi un bon clima. Volem fomentar el projecte de mediació entre iguals, la participació de l'alumnat a través del Consell de Delegats i implicar a les famílies en la participació d'activitats i jornades al centre. L'horari marc de l'alumnat de primer d'ESO és de les 8:15 fins les 14:45, amb una pausa de 30 minuts per l'esbarjo de les 11:15 a les 12:15.
A primer d'ESO tenim en compte el canvi que fa l'alumnat respecte a la primària, ja que estarà més hores a l'institut de manera continuada i les últimes hores del dia mirem de reservar-les per matèries optatives, educació física o tutoria. Per últim, informar-vos que el procés de preinscripció s'inicia el 17 de març i finalitza el dia 24. Tots els dubtes, consultes sobre el nostre institut, us convidem, famílies i alumnes, a comunicar-vos amb nosaltres a través del correu electrònic portesobertes@inslesvinyescubelles.com o trucant al nostre número de telèfon. L'equip directiu us resoldrà els dubtes i consultes el més aviat possible. L'objectiu de la realització d'aquest vídeo ha estat acostar-vos i obrir-vos de manera virtual les portes del nostre institut perquè coneixeu què fem, com ho fem i els que treballem aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció.